Si hi ha calma i el vent no bufa, com aquesta nit, senyors, cal remar, però el que no podem fer és no fer res, perquè aturar-se i morir és tot una mateixa cosa. Estan sentirant! Qui vols que ens senti? Qui ens ha de sentir si la vila ja és quasi ben cuidat? Si tothom està allà campant per la muntanya, estan a Tiana, a Canyet, ja s'han anat tot... Si fins i tot el de Can Lledó ja s'han anat a Vallromanes fa temps. Mira, jo seré el propi a marxar. Ja li he dit a la dona. És important guardar la terra, però més important és guardar la vida. Que ens sentiran, Francesc, que ens sentiran, aquests francesos ens sentiran. I hem aconseguit més. No hi ha res a fer. Ja no ho entens, Pere. No hi ha res a fer. Des que el duc de Bèlgica que ha agafat el control, ha agafat el material, a Barcelona és una capsa tancada. Si és que no hi podreu entrar, tot això. Doncs, Francesc, si no coneguis t'enginyeria vida, Clar que ho aconseguirem. Deuen estar a punt d'arribar. Acompanya'm aquí fora, anem a donar un cop d'ull. Anem. Mira, allà, darrere del canyar. Ben Martí i ben Martí. No,